Bon dia, ja tenim aquí el canvi de temps anunciat per avui. És un dia gris, és un dia de pluja, així avui de matí a primera hora les precipitacions han començat a caure de manera feble. A punts del sud de les Balears són imatges de Palma, avui de matí. I després, en termes generals, a poc aquesta precipitació, ja ho comprovarem en el radar que vos oferirem, ha circulat cap en el nord, però en termes generals no ha estat ni serà avui cap vespre, perquè no la farà, una gran precipitació. Avui de matí ha començat a ploure a les Pitiuses. Imatges de Formentera. Ha estat la primera banda aquí on ha començat a ploure, però en termes generals tampoc ha plogut especialment. Sí que hem de dir que s'ha reforçat una mica el vent, que aquestes pròximes hores encara podran sumar litres i que, en termes generals, el cap de setmana serà gris i ho serà sobretot demà dissabte i, en especial, també cap a les Pitiuses, on les precipitacions segurament seran més destacables que aquelles que han caigut avui. Deixem enrere els dies de fred, els dies d'entrades de vent de nord, els dies de gelada també, tot això queda enrere, i obrim la porta a una nova circumstància meteorològica que vendrà dominada per una entrada de vent de component sud a les capes mitges i altes que ve acompanyada de bastant de pols en suspensió, encara que ara mateix no la notem, aquesta pols en suspensió ja és i anirà més aquestes pròximes hores. Bé, començant parlant d'aquesta precipitació. Ha començat a ploure de sud cap a nord i precisament en les imatges que veurem a continuació de l'Agència Estatal de Meteorologia, aquí tenim aquest radar meteorològic, primer en brusquines, plogims, que han començat a caure a Eivissa i a Formentera. A poc aquesta massa de precipitació ha anat a més i s'ha traslladat cap al nord. Primer cap a Mallorca i posteriorment, ja pràcticament a migdia, ha començat a arribar a Menorca. Hem de dir que aquesta precipitació en termes generals no ha estat especialment abundant i que ja s'observen fins i tot clarianes avui en el satèl·lit Meteosat, després ho comprovarem. Aquí tenim com també cap a les Pitiuses ja s'ha aturat de ploure, hi ha qualque petita restaca de precipitació, també fet a punts del ponent, però la massa de pluja més destacable ja ha passat, ja se n'ha anat direcció nord. Si observam les quantitats precipitades, també comprovarem com han estat poc destacables. De moment hem de dir que aquesta precipitació ve acompanyada de fang. La concentració de pols en suspensió, aquesta és una previsió per aquest cap de setmana, veient com tant dissabte com també diumenge serà present. Per tant, tota la precipitació que pugui caure a partir d'avui cap vespre i sobretot la demà dissabte, que en qualque redol podria ser relativament abundant, la veritat és que vendrà acompanyada de fang. Repassem també tot seguit les fotografies que m'heu fet arribar en el nostre correu electrònic, aquí les tenim, és la imatge de la posta de sol d'ahir cap vespre, des de la foradada, i després avui de matí el sol ja ha començat a sortir sempre amb una miqueta més de nígols, sobretot a punts del sud. Cap en el nord encara se veia qualque clariana, per exemple, des d'Ocanada o des de Sineu també, on per cert la primavera també se nota que ha arribat en aquesta fotografia. Comprovarem quina és la situació prevista per aquest cap de setmana a través del mapa d'Isolares. I veiem com precisament totes les masses d'aire fred de les quals parlàvem aquests dies ja són història i el que domina el panorama és precisament aquesta llengua d'aire que no és excessivament càlida perquè tampoc és una llengua d'aire càlid important, però sí que dominarà el panorama fins dilluns a migdia. A partir de dilluns a migdia, una línia de front que no és molt activa, però serà suficient per deixar algunes precipitacions en el nord de les Balears, farà canviar una altra vegada el temps. És una dinàmica molt primaveral. Aquesta, canvis de massa d'aire, canvis de temps en termes generals, aquesta és la dinàmica de la primavera. Hi ha un anticicló i una àrea de baixes pressions entre les quals se despenjarà una nova massa d'aire fred que farà caure les temperatures. De fet, aquests dies que teníem gelades, és probable que se torni a repetir a mitjan de la setmana que ve. Per tant, haurem d'estar atents perquè la gelada d'aquestes jornades passades va ser una gelada destacable i ara mateix, en la primera, bastant avançada, una segona tongada de gelades, la veritat és que ja no faria gens de bé en el camp. Avui cap vespre, temperatures sense canvis i encara que se puguin veure algunes petites clarianes cap a Eivissa, Formentera, també alguna cap en el sud de Mallorca, en termes generals serà un ambient gris i amb alguns plogims. Aquestes precipitacions que cauran no pensem que siguin especialment destacables i en termes generals de cada vegada tenen manca o tendència a caure.
Demà serà un dia gris en termes generals. Això també serà arreu de Balears o serà a Menorca, on les precipitacions que caiguin seran escasses, vendrien acompanyades de fang. Se reforça el vent de llevant, la situació marítima alterada, sobretot a la costa de llevant de Menorca. El vent de llevant també se reforçarà en el cas de Mallorca. Tot i això, les temperatures se mantindran sense canvis i també hem de parlar d'una jornada de cel tapat a tot arreu i amb precipitacions que podrien ser una mica més abundants que les d'avui, sobretot a la meitat oest de Mallorca, a la Serra Tramuntana, també punts del sud. En definitiva, una jornada grisa també cap a les Pitiuses, molt poques clarianes i amb precipitacions que tant a Eivissa com a Formentera podrien ser moderades demà i fins i tot no descartam que alguna vengués acompanyada de tempesta. I en vista i diumenge sí que veuríem ja moltes més clarianes, la possibilitat de precipitació és escassa, no l'han simbolitzada però no la descartam en vista a darrera hora del cap vespre, bé a Menorca, bé a punts del nord de Mallorca i el vent serà de sud. Per tant, la temperatura en termes generals se mantindrà sense canvis amb excepció de l'interior i al nord de Mallorca on podria ser una mica més alta que la d'avui. Dilluns i dimarts, altra vegada canvi de temps. Si aquest dia es parlant de circulació de sud, tornarà a venir circulació de nord, per tant, baixen les temperatures. Dilluns, amb algunes precipitacions, sobretot a Mallorca i a Menorca, no pensant que arribi a ploure, i vici a Formentera, i la setmana començaria més tranquil·la a partir de dimarts, però, atenció, ja ho hem comentat en això, a la temperatura mínima la nit de dilluns a dimarts i sobretot la de dimarts a dimecres, perquè les mínimes baixarien i després d'una entrada freda, com la que esperàvem en vista dilluns, quan el cel s'estira i el vent en calma, podrien tornar a parlar de gelades. Queden molt de dies, de moment, a curt termini, previsió de pluja i d'ambient gris aquest cap de setmana. Que heu de passar un bon cap vespre.